A partir d'aquest mes de setembre, TV Molins també emetrà en directe, a més dels habituals informatius que s'emeten al canal de televisió. Per seguir els esdeveniments, caldrà connectar-se a la plataforma YouTube, buscar el canal de Molins TV Online, entrar-ne al perfil i clicar el vídeo des d'on es transmet l'esdeveniment. Ja s'ha pogut veure a través de la plataforma la retransmissió en directe d'alguns actes, com ara el reconeixement de les persones voluntàries, personal sanitari i seguretat des de l'Ajuntament o l'homenatge a les víctimes de la Covid al municipi des de la Sala Gòtica. Serà des de les xarxes socials o pàgina web de la televisió des d'on s'informarà de les properes emissions en directe que es podran recuperar igualment en qualsevol moment des del canal de YouTube.